Això era i no era una família que vivia allà ben en fora en un regne màgic plegat de màgia i éssers fantàstics. Era una família humil, que es dedicava a vendre carabasses que ells mateixos cultivaven al seu hort. El pare i la mare vivien en un somni d'amor, des de que s'havien casat, i aquest amor no va aturar de créixer quan va néixer la Trincafaldetes. La Trincafaldetes sempre va ser ben espavilada, se'n sortia de totes les maquinant estratègies que gairebé sempre funcionaven, excepte si eren per intentar enganar la seva mare, tot i que no ho feia molt sovint. Un bon dia, la família va decidir anar a veure a la seva predina, que vivia a l'altra punta del regne. Així que varen començar a preparar les provisions i tot el que farien servir per al viatge, i van començar a fer camí. Havien de passar per un bosc d'aspecte molt tenebrós, i justament ja es creia que hi hagués la nit. Així que van decidir aturar-se a dormir just al costat de l'entrada del bosc per sentir-se més segurs. Però a la meitat del vespre, la Trincafaldetes va començar a ensumar un aroma a menjar bastant potent que provenia de dins del bosc. Així que va decidir anar a cercar d'on provenia aquest olor. Va començar a caminar i a caminar i a caminar entre la foscor i els renous estranys. Semblava que el bosc cobrava vida i que els arbres, amb malícia, tractaven d'amagar el camí de tornada a la nostra protagonista. Caminant, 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 va trobar una casa que pareixia un castell per la seva mida. Tenia unes parets gegants, un sostre que semblava que tocava el cel amb una ximenea que tirava tant de fum que pareixia que tots els núvols sortien d'allà mateix. La Trincafaldetes era una nina molt, però que molt, molt, molt curiosa. Dit això, no vos estranyarà gens ni gaire que va tenir la necessitat de guaitar per la finestra per veure el que amagava aquella fortalesa. Al pegar una ullada, va quedar espantada del que va trobar. Resulta que aquella casa era el refugi d'una parella d'ogres, o això es va suposar, ja que de dins la casa només va veure un ogre. Però a la taula hi havia dos plats i dos tassons. La incredulitat d'aquell moment va incentivar la seva curiositat, i per això mateix va decidir que es colaria de dins d'aquella casa dels dos monstres, a més. La Trincafaldetes, a part de curiosa, era bastant golosa. I quan va mirar per la finestra, va veure que hi havia una gerra plena de bombons, els seus dolços preferits. Va aconseguir entrar per una de les finestres que estaven obertes, i no va fer gens de renou. No va alertar ningú. Va caminar de puntetes fins als bombons, els quals estaven just darrere l'ogre que estava girant cuinant el sopar del qual provenia aquella loreta que va treure a la innocent Trincafaldetes. La nina es va amagar darrere una taula i va confirmar que l'ogre sigués ben concentrat en fer el sopar. Després, passeta a passeta, va començar avançant cap als bombons, però quan va tocar el vidre allà on es trobaven, l'ogre se'n va donar compte i la va agafar per les cames i li va dir: «Fa, fe, fo, qui ets? Digue-m'ho!» La Trincafaldetes, amb una mirada immensa en la por de saber que se la podia menjar d'una sola mossegada, li va contrastar entre llàgrimes i crits: «Soc la Trincafaldetes, m'he perdut en aquest bosc i no sé com tornar amb els meus pares. No em mengi, senyor ogre!» L'ogre se la va mirar i tot d'una va dir: «Fa, fe, fu, de postre te menjarem a tu!» La jove Trincafaldetes se'n va empenedir d'haver estat tan golosa i de no va partir res més en haver vist aquell ogre. L'ogre, per altra banda, després de fermar la Trincafaldetes, va seguir remenant el guisat que estava preparant a un olla gegant que donava per alimentar el regne sencer. Perquè, com ja sabem, els ogres són insaciables i han de menjar i menjar fins a perdre la consciència. Mentre l'ogre cantava i acabava d'engestir tota la taula, la Trincafaldetes, amb el seu enginy, va aconseguir fregar la corda en què l'havien fermat les mans fins a crear un petit foc que, a part de deixar-li com una petita cremada en els seus canells, la va alliberar perquè pogués plantejar com escaparia d'allà sense que se la mengés cap ogre. Va començar a observar tota la sala i va veure que l'ogre, que tampoc era massa intel·ligent, duia una sabata desfermada, i aquesta seria la seva gran oportunitat. Llavors va baixar dissimuladament a fermar-li els dos peus, i quan l'ogre es tractés de moure, cauria, i ella podria escapar al bosc. De sobte,
L'ogre es va intentar moure, amb la mala sort de que en lloc de caure cap enrere, quan el trincafaldet es tenia plantejat, va caure dins l'olla llegant del sopar que estava bullint, fins al punt que es va convertir en un ingredient més. Va aconseguir sortir d'allà? Va arribar l'ogresa, per la qual l'ogre preparava el sopar. Quan l'ogresa va arribar, li va estranyar que el seu ogre no hi fos, però va veure l'olla plena de menjar i va decidir no esperar-lo i començar a sopar. Menja que te menja, es va trobar una de les sabates de l'ogre dintre de l'olla. Això va provocar-li un fort mal de panxa i una repulsió enorme. Enfadada, per no saber què havia passat, va guaitar per la finestra i va veure com una nina es ficava dintre d'un matorral en direcció contrària. Com a principal sospitosa, l'ogresa la va començar a perseguir per tot el bosc, fins que ja la tenia escassa als 2 metres. Però la sort encara tenia un somriure més guardat per la seva filla predilecta. I va veure com un grup de conills es ficaven a una madriguera de tamany de persona humana. La trincafaldetes va botar de dins i l'ogresa va continuar corregent a línia recta sense adonar-se'n del gran acantilat que tenia just davant, a la mala sort que va caure d'una gran altura. La trincafaldetes va caminar i caminar, dia i nit, demanant direcció als animals salvatges per tenir una guia per poder arribar a la seva predina. Van passar 4 dies i 4 nits, fins que a la fi va trobar la seva família, els quals estaven reunits a casa seva predina. Ells estaven molt preocupats per la nina, que havien perdut en un bosc de no molt bon aspecte. Vos ho podeu creure o no? La seva predina? Sí, la predina de trincafaldetes. Tenia una palangana gegant de bombons, tots per ella.